Soc Jordi Coves i actualment soc redactor del programa Mamarazzis Pop and Core de la 2CAT i produït per Kokoro Content. Joan Carles I ha tornat a obrir la caixa dels trons contra Letícia. Doncs una de les feines que faig com a redactor de Mamarazzis Pop and Core és posar la veu en off dels vídeos que es veuen després en el programa. També proposem aquests temes, el director i la subdirectora ens n'assignen un i llavors nosaltres durant la setmana anem treballant o fins i tot el dia abans hem de muntar algun vídeo. Llavors nosaltres els redactors fem tot el guió, també busquem les imatges que volem que apareguin en aquest vídeo juntament amb les muntadores, les editores. I l'experiència aquesta per mi és com un regal, literalment, perquè el Carlos Sant Andrés, que és el director del programa, em va trucar justament el dia del meu cumple per dir-me això, que havia rebut el meu currículum. Jo l'havia enviat a través d'una de les ofertes que envieu radiofònics al grup de Telegram, de la borsa de treball. Ell mateix dia em va trucar per dir-me que volia fer-me una prova i just el dia següent em va dir que estava dins de l'equip de Mamarazzis Pop and Core, si ho teniu.